Dit això, passaríem a la part de la taula rodona d'avui, on volem situar uns dels principals projectes de referència en l'àmbit de biogàs i especialment relacionats en el sector ramader, a les Terres de Lleida. Per posar en context, a Catalunya ja disposem d'una 70 d'instal·lacions de biogàs i així mateix hi ha 7 plantes de biometà. Amb això som ja una de les comunitats autònomes promotores que estem més capdavanteres en l'impuls del biogàs en Espanya i en aquest sentit celebrem també el lideratge de les empreses de l'entorn de Lleida en l'impuls del biogàs, que en definitiva és l'impuls que estan donant tot Catalunya i per extensió també al resta d'Espanya. En els ponents que tindreu avui aquí tindreu l'oportunitat també de conèixer l'experiència dels seus projectes, de com han obert camí en el biogàs. Cada ponent disposarà d'uns 10 minuts aproximadament i després deixarem un torn de preguntes perquè puguem comentar els dubtes que tingueu o les reflexions que voleu compartir amb el conjunt de ponents. Dit això, el primer de tots ells és en Sebastià Ferrer, que és director general de Nogueres Renovables. És advocat, especialitzat en diverses branques del sector financer i en projectes de generació i producció d'energies renovables. Ha liderat i desenvolupat la construcció de la planta de biometà de Granja Torre Santa Maria, que és la primera planta de biometà en el sector agroalimentari que s'ha fet a nivell català i a nivell espanyol. Doncs dit això, passarem la presentació. Bon dia a tothom. En primer lloc, me sumo als agraïments dels anteriors ponents per la invitació a aquesta jornada tècnica i a l'oportunitat de presentar el projecte Nogueres Renovables. El projecte Nogueres Renovables va sorgir de la necessitat de l'explotació ramadera Torre Santa Maria per gestionar de forma més eficient possible els seus residus o recursos ramaders. És una explotació bovina de producció de llet i llavors té més de 2.000 vaques i realment tot el residu que genera una vaca, imagineu-vos que ell pot arribar a generar 60, 80, 100 quilos diaris de residu o subproducte del seu procés productiu de la llet o de la carn. I en el cas de Torre Santa Maria, amb més de 2.000 vaques, era tot un repte que va començar per allà el 2012 i amb la construcció dels primers digestors. Les granges, Torre Santa Maria, totes tenen els seus femers on acumulen tot aquest residu diari i en el cas de Torre Santa Maria aquest femer l'omplim cada dia i el buidem per alimentar el que en diem la cuina. La cuina hi va tots els residus ramaders, hi van les restes de residus de la granja, les restes de menjar, de les menjadores que no han menjat les vaques i sobretot les puntes de silo que és millor que serveixin per produir gas en aquest cas que per l'alimentació dels animals, perquè sempre queden una mica malmeses. Llavors, tota aquesta matèria orgànica, perquè això ja és una matèria orgànica, s'entra als digestors. Els digestors també els alimentem cada dia, tenim cura que tinguin una alimentació molt uniforme, igual que les vaques, doncs el que estem alimentant són unes bactèries que hi ha dins que fan aquesta degradació de la matèria i aquesta matèria la converteixen en gas. Diem que és la tercera transformació. La primera transformació se produeix al sol, se produeix a l'agricultura. És la conversió de tots els substrats que hi ha als sols, més l'aigua, més les llavors, ho convertim en una alimentació animal. La segona transformació se produeix al rumen, a dins de les vaques, que és on processen tot aquest aliment amb productes pel consum humà, la llet, la carn.
I la tercera transformació d'aquesta matèria orgànica és l'energia. Llavors, aquesta l'acumulem als digestors i dels digestors passem a la neteja d'aquest biogàs. El biogàs té un contingut pobre de poder calorífic perquè té un 50-60% de biometà i la resta són impureses i és un CO2 que tot ha de tindre el seu tractament posterior. Finalment, el metà, una vegada purificat i enriquit, l'injectem a la xarxa pel consum de les empreses, dels particulars i en comptes de consumir l'energia fòssil, consumim aquest biogàs que hem produït nosaltres aquí. No cal anar ni a Rússia, ni a Argèlia, ni a aquests països per importar el biogàs quan realment el tenim aquí. Claro, això obliga els ramaders a ser productors d'aliments, a tindre cura del medi ambient i a ser productors d'energia. Realment és una responsabilitat molt, molt gran pels ramaders. Els hi falta infraestructura, els hi falta coneixement, els hi falta una sèrie de qüestions que realment fa molt, molt, molt difícil que això una ramaderia per si sola ho pugui arribar a fer. Inclús a casa a Tor Santa Maria ha suposat un repte molt, molt gran i nosaltres, al nostre cas, hem tingut molt clar que ens hem acompanyat d'altres agents que també tenen una implicació en aquest sector des d'un altre vessant. Finalment, abans que m'ho descuida, el digestat, després de 40 dies als digestors, té un altre tractament que és la producció d'adobs i biofertilitzants 100% orgànics que tenen la missió de substituir l'adob químic que ens ve d'altres químic o mineral que ens ve també d'altres països i que importem aquí en grans quantitats. Doncs amb aquesta nova etapa i amb aquest projecte nosaltres hem incorporat dos socis de referència. El primer és Axpo, potser aquest no és tan conegut, però és tot un referent a nivell europeu perquè és el primer comercialitzador i productor d'energia verda, és d'origen suís, amb molta conscienciació d'aquest sector i de l'economia circular i de les energies renovables. Realment, tot el que és el nord d'Europa ens passen la davantera perquè estan molt més conscienciats i ens ajuda en dos aspectes, bàsicament, en tindre una estabilitat de preus del biogàs i sobretot amb la implantació dels certificats que en diem de sostenibilitat. Això no només és una cadena que s'inicia al sector primari, sinó que abarca fins al consumidor. Actualment hi ha altres agents, hi ha altres indústries, inclús supermercats que estan també, amb els que estem codesenvolupant aquest certificat de sostenibilitat, perquè aquesta etiqueta la trobareu als productes que aneu a comprar habitualment als supermercats. La llet no tardarà gaire en dir que aquesta llet prové de granges descarbonitzades o aquesta llet no prové de granges descarbonitzades. Això és una realitat que ja estem treballant. La segona incorporació ha sigut una empresa local de sobre coneguda aquí en aquest territori, que és Soriguer. Soriguer té una forta implantació aquí, té diverses àrees i està potenciant moltíssim tot el que és el tema de tractament dels digestats, aportant la seva experiència del tractament de les aigües, de les plantes depuradores urbanes i també té forta presència a l'agricultura i al tractament de gestió de residus. Podem fer 5 cèntims d'Axpo. Axpo té presència a tota Europa, és un productor d'energia, comercialitzador d'energia, està al mercat del biogàs, del gas, al MIBGAS, Mercat Ibèric del Gas espanyol, com a regulador del mercat, i una de les seves principals funcions, com he comentat abans, és donar aquesta estabilitat
de preus per les empreses. Els últims 2-3 anys ens hem trobat amb situacions de mercat molt extremes, hem trobat els preus del gas a 5 euros el quilowatt i a 200 i 250 i 300 euros el quilowatt, i això per les empreses, gestionar això és molt complicat, i agents com aquestes empreses ajuden a les empreses i sobretot també ajuden als productors d'energia a tindre una estabilitat de preus. De fet, amb Torre Santa Maria vam signar el primer contracte a llarg termini de venda de gas, on t'asseguren un preu pels propers 10, 15, 8, els anys que vulguis arribar a un acord. Això te dona una facilitat per assumir les inversions molt important. De fet, les inversions les van arribar a fer ells. Axpo ja tenia experiència a tota Europa de la producció de biogàs, ells tenen diverses plantes de biogàs i plantes de compostatge, i llavors tot això ho hem anat desenvolupant conjuntament. Tinc que accelerar ara. Ja tenien experiència amb altres plantes aquí a Espanya, la planta de Valdivia Gómez a Madrid, la segona va ser la nostra, tenen també experiència amb altres sectors de la indústria, ajudant-nos a descarbonitzar, com el transport marítim. L'altre soci, com he comentat, és Soriguer. Soriguer és molt més conegut aquí, sobretot en aquesta zona, té la seu central a Lleida, també té a Barcelona, i a Madrid, té diferents àrees que ara està potenciant, el tractament d'aigües, que inclou tot el tema de tractament del digestat i de fracció líquida i sòlida, l'energia, les delegacions, el personal, tot el cicle de l'aigua, que és un know-how que ara està traspassant al sector primari, i sobretot amb el que és el tractament del digestat. El digestat té una part més coneguda, que és el compost, que és la fracció sòlida. La fracció líquida té un altre tractament, ja n'hi ha uns tractaments més, com si diguéssim, de destrucció o desaparició del nitrogen, que és realment l'important, però els tractaments que nosaltres estem implementant és per no només el nitrogen, sinó ja el nitrogen, el fòsfor i altres que vindran posteriorment. Hi ha diferents sistemes a tota aquesta cadena de tractaments, i al final el que es pretén és aconseguir tornar a l'origen. El que era aigua que torni a ser aigua, i el que eren substrats que tornen a ser substrats. El que ha de tornar via matèria orgànica al sol, doncs ha de tornar al sol, i el que és més important encara, realment aquí a Catalunya, i aquí ja estic acabant, estic en les conclusions, aquí a Catalunya tenim un problema molt important, que és que tenim moltes granges i l'alimentació no ens la fem tota nosaltres, sinó que bona part la importem. Al port de Tarragona hi ha una activitat frenètica d'importació de soja, de panís, que ve d'altres països per donar aliments, per convertir-los en piensos i per alimentar el bestiar que tenim a les granges de Catalunya. Això que implica que importem nitrogen. I com que aquí som molt excedentaris del nitrogen, el nitrogen al final l'hem d'acabar tractant perquè no es vagi al sol. I aquest tractament del nitrogen està en consonància amb els programes aquests RENEW, que està potenciant la Unió Europea, que RENEW és l'acrònim de la recuperació del nitrogen del MENIU, dels FEMS i dels purins. Això ens ajudarà també a tindre aquesta independència energètica i a solventar aquests problemes ambientals que tenim de degradació del sòl. Catalunya és una de les comunitats i de les zones amb més degradació, juntament amb Andalusia, estem parlant d'una degradació del 75%, la qual cosa, si continuem amb aquesta línia, els monegros també els tindrem aquí al costat.
Una dada important és que la reducció de les emissions es calcula que és un 200%, i ja per acabar, el que els Estats Units té previst o té estudiat és que hi ha una reducció important de llocs de treball, que pot arribar, doncs, al nostre cas, del 36 a 296 treballadors per cada 10.000 tonelades en funció de que si es reciclen o es reutilitzen. En el nostre cas ens anirien cap als 296 per la reutilització. L'aigua la reciclem i la reutilitzem. Som deficitaris d'aigua. El nitrogen el reciclem i el reutilitzem. El metà el reciclem i el reutilitzem. El tornem a utilitzar a les nostres indústries o a la nostra vida del dia a dia. I aquesta és una dada molt important, perquè en una ponència que es va fer de desinformació deien que era impossible que es creessin aquests llocs de treball que deien. Doncs aquí és un estudi fet per l'Agència de Protecció Ambiental dels Estats Units. I fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies. Ja està. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sebas, i per remarcar també la importància de recuperar recursos en aquests projectes de biogàs i també d'intentar eixamplar al màxim l'impacte social també d'aquests projectes que té gran valor en zones del territori. Passaríem al següent ponent, en aquest cas és l'Abel Torrelles, que és director general de Compost Segrià i que ens explicarà el seu procés de transformació empresarial per fer de la seva planta de compostatge una planta de biometà. Ell és llicenciat en Administració i Finances i des de fa 7 anys que porta la gestió empresarial de la seva empresa. Doncs endavant. Molt bon dia, agraeixo la invitació aquí per part del clúster i de l'Ajuntament. I bé, farem una mica de... Aquesta és molt enrere. Farem una mica de presentació de primer qui som i el que fem i llavors us presentarem el nostre projecte molt més embrionari que el de Torre Santa Maria, però bé, és un projecte que tenim moltes ganes de tirar endavant i aquí estem. Compost Segrià som gestors de residus orgànics des de fa més de 30 anys. Nosaltres el que fem actualment és valoritzem els recursos orgànics mitjançant el compostatge per obtenir un fertilitzant, un compost. Aquest fertilitzant per una agricultura cada cop més orgànica i més ecològica. Actualment tenim unes 180.000 tonelades de llicències d'entrada de residus i recursos a les nostres plantes. Tenim 2 plantes situades entre Catalunya i Aragó. Una està al Guaire i l'altra la tenim a Saidí. El conjunt de les 2 instal·lacions sumen uns 150.000 metres quadrats entre les 2 plantes, més o menys. Al final el que volem és tindre una planta a cada lloc per minimitzar l'impacte del transport i apropar-nos més als residus i els recursos per estar més a prop d'on se generen. Abans de començar, us hem explicat una mica qui som i el que fem, abans de començar amb el tema del biometà, el que em va anar molt bé a mi fa molts anys és una mica el tema de biogàs i biometà. Molta gent potser ho sabran, però he cregut important explicar-ho bé. El biogàs al final és el gas que surt de la descomposició anaeròbica de residus orgànics. És a dir, quan fiquem uns recursos orgànics dintre d'un digestor, les bactèries i els microorganismes que descomposen sense oxigen aquella matèria orgànica fan un biogàs. Llavors tenim un biogàs que no podem injectar a la red, que és el propòsit de moltes plantes actuals d'avui a Catalunya. I llavors, per convertir el biogàs a biometà, l'únic que hem de fer és limpiar, entre altres coses, però la part més important que hem de fer és extraure el CO2 d'aquest biogàs. I aquest procés se diu upgrading, que és el que també han comentat aquí els companys,
i és el que ja tenim un biometà, que és ja la molècula de biometà i del gas natural ja és molt semblant, tan semblant que un cop circula per la xarxa de gas natural no hi ha diferència i es pot consumir en tots els àmbits, des de la mobilitat a les cases fins a indústries, no hi ha diferència ni una. Beneficis del biometà, entre molts altres. Emissions neutres de CO2. És molt important. Economia circular. Què més circular, no? Que al final el que estàvem fent abans que de compostar uns residus orgànics, ara extraiem una energia, un gas i continuem compostant els residus orgànics i són més circulars cada vegada. Energia sostenible i seguretat de subministrament, molt important també, que ara passa una guerra o passa qualsevol cosa, desastre del món i ens trobem que ens falta subministrament. Què millor que nosaltres generem els nostres residus, generem la nostra energia, generem el nostre fertilitzant, tornem a compostar els camps i tornem a tindre aliments per als nostres animals i una economia circular. I energia renovable versàtil. Això vol dir al final que el que he dit abans, que pot ser per qualsevol àmbit, mobilitat, indústria, ús domèstic, i inclús se pot emmagatzemar i transportar-la a un altre lloc que hi hagi un problema que no tinguin gas natural en aquell moment, es pot fer qualsevol cosa. Ara hi ha una presentació de la planta de biometà de Torrefarrera. Al final això no ho podíem fer sols i estem embarcats 4 companys de viatge en aquesta aventura. Al final som Naturgy, Compost Segrià, Citra Biovic i SGR. I ara us explicaré una mica el flux del moment que passa de residus i recursos fins al biometà. No ho veig gaire, però en teoria tenim 2 grans fluxos d'entrada, serien els residus o recursos de l'agricultura, porcí i fem de vedells, i els residus de les indústries agroalimentàries. Això passa per un punt intermig que s'homogenitza, com també a la Torre Santa Maria, la cuina seria, al final tenim que homogenitzar una mica per entrar als digestors, i els digestors en pic ja passen els seus dies de fermentació i se genera el biogàs, quan ja hem entrat la major part del seu biogàs, es tornen a diversificar. Tindríem per una part els digestats, que és tota la barreja que ha entrat, i per altra part el biogàs. Els digestats tenen algun tractament, més que res, el més important en aquest cas seria la separació de sòlid i líquid, i en la qual en la part del líquid se'n va cap a fer algun altre tractament i a fertilització de l'agricultura, i la part sòlida s'aniria a la planta anexa, perquè aquest projecte està al cantó de Compost Segrià, per continuar la part del compostatge, que és la part que estem fent actualment, i la part d'higienització, maduració i fer un fertilitzant de major qualitat per l'agricultura. Ara anem a la part del biogàs. El biogàs tenim aquest procés de l'upgrading, el que hem comentat abans, i hem llimpiat el biogàs, ja tenim biometà i ja podem injectar-lo, en aquest cas, a la red de Netja que tenim allí a la nostra vora. Una mica la situació de la futura i actual planta. La línia aquesta del mig separa la part de dalt, que és la planta actual d'Alguaire, la planta de compostatge, que és tal com treballem avui, i aquí és on gestionem part dels nostres residus. Llavors, la línia inferior és la parcel·la sud, hem escollit una parcel·la de 5 hectàrees, tocant, això és tal com se veu, i aquí canviem de municipi, justament per això es diu Torrefarrera, però molta gent que ens coneix, que som d'Alguaire, això ja passa a ser un altre municipi, i aquí és on destinarem la planta de biometà. Més que res perquè a grans trets, la part central, els quadradets petits així amb color rosa, allí aniria la zona de descàrrega, homogenització, rentat de vehicles. A la part de la dreta, aquestes circunferències més grans serien els digestors de la planta de biogàs. Llavors tenim les altres circunferències més petites a sota, són les del tractament NDN de la part líquida del digestat, i després els altres quadrats són bases d'acumulació, aigua neta i d'homogenització també, en algun cas. I encara ens queden guardats, entre altres, una parcel·la per plaques solars i alguna energia que ens farà falta per subministrar calor al projecte. Dades també per fer més tangible el nostre projecte i per portar-ho a terra una mica. Gestionarem 80.000 tonelades de residus agroindustrials, dels quals ja gestionem avui, o sigui, no és cap cosa que hem d'anar a buscar a ningú lloc. 45.000 tones de purí porcí de veïns de la zona. Al final el que hem de fer és generar menys impacte al territori i els veïns més pròxims que puguin portar el purí, ja està tot parlat amb els ganaders de la zona, però que porten aquest purint, i unes 15.000 tones de fems de vaca i de vedells. Amb tot aquest mix el que aconseguirem són 63 gigas a l'any de biometà que ja s'injectarà directament a la xarxa de Netja,
Per altra banda, la fracció sòlida correrà el seu curs a la planta de compostatge per convertir-lo en fertilitzant orgànic com estem fent fins ara, i la fracció líquida, després del filtratge, de la limpiesa de l'NDN, anirà com a fertilitzant orgànic també cap al camp. I bé, fins aquí la meva ràpida explicació. Qualsevol cosa, moltes gràcies per escoltar-me, qualsevol cosa poseu el meu contacte pel que pugueu necessitar o el que us puguem ajudar. Molt bé, doncs moltes gràcies Abel i felicitats també pel canvi i molta sort amb aquest procés de transformació i sent la primera planta de compostatge que fa aquest canvi. Dit això, farem la propera ponència, en aquest cas tenim a la Pilar Icaran, que és responsable del de mercat de biogàs de Nortegas, una empresa gasista que també està en procés de transformació per passar també a incloure en el mix el gas renovable en la xarxa. Ella ha treballat també a Qualia, citant entre d'altres empreses, en l'impuls de l'innovació i desenvolupament des de fa un any, que està liderant la implementació al mercat del biometà amb Nortegas. Doncs aquí llestos i aquí tens el passador. Molt bé, doncs jo seguint les instruccions tant del clúster com del Departament d'Acció Climàtica intentaré ser el més didàctica possible per explicar què fem amb tot això d'aquests projectes de biometà i posar el meu granet de sorra aprofitant que soc químic, tot i que he de dir que tots els meus col·legues de taula, tot i no ser-ho, tenen molt ben apresa la lliçó. Així que bé, dir moltes coses repetides, intentaré passar-les ràpid i anar a les noves. I és que està clar que la ramaderia té ara una oportunitat de fer energia renovable, de quilòmetre zero. I això és molt interessant. A més, no es perd el poder fertilitzant de tots aquests fems que ara van directament a camp, sinó que simplement fem una parada de boxes, fem bioenergia i després aquest digestat pot tornar al camp amb les mateixes o millors qualitats i ara us explicaré per què podem millorar-ho amb aquest procés. En què consisteix la digestió anaeròbia de la matèria orgànica? Doncs bé, imagineu-vos que és una olla sense pressió, una olla lenta, d'acord? I tampoc no la calentem gaire, és a dir, treballem entre 37 i 40 graus, bé, podríem anar fins a 55, que hi ha també un marge de temperatura en el que la digestió produeix molt biogàs i després estabilitzem tota aquesta matèria orgànica en forma de digestat que es pot utilitzar com a esmena orgànica. A més del purí, la gallinassa, els fems i tot això que surt de la ramaderia, tenim també residus d'escorxador que són molt interessants i d'altres empreses agroalimentàries que després us comentaré que hi ha coses curioses que produeixen molt biogàs. Tota aquesta barreja, ficada en aquesta digestió, ens produeix també, a més de metà, alguna de CO2. Avui no en parlarem gaire, però també l'hem de tenir present. Quins són els avantatges que s'han comentat ja des de primera hora, el Jordi ja n'ha comentat, però jo vull destacar i repetir N.000 vegades que és energia de quilòmetre zero. Ningú no ens podrà tancar l'aixeta ni pel sud ni pel nord. I jo crec que malauradament ara tots ho tenim molt clar. És una llàstima que mori gent per entendre-ho, però és així. Ara ho tenim tots claríssim, tota la ciutadania. Per tant, anem a posar-nos, arremanguem-nos i anem a treballar amb això, d'acord? Per tant, l'altra cosa és que podem gestionar individual o centralitzadament els residus orgànics. Ens podem apoyar al territori, no podem portar els fems i els purins quilòmetres i quilòmetres lluny d'on es produeixen. Per tant, les plantes de biometà s'han de fer al territori on es produeixen. I això vol dir treballar en comarques que potser ara mateix s'estan despoblant i amb una mica de sort deixaran de fer-ho. Produïm un material orgànic totalment aprofitable, destruïm part dels patògens que hi ha als fems i als purins en origen, per tant, el que portem al camp està lliure de part d'aquests patògens,
Reduïm les emissions de males olors i de gasos d'efecte hivernacle. Ara us posaré un exemple que espero que us sorprengui. I a més, facilita els tractaments posteriors d'aprofitar el nitrogen i el fòsfor d'aquesta matèria orgànica. Citar, com no, el Xavier Flotats, que té un estudi, que teniu aquí la referència, on es veu clarament quina és l'emissió d'olors. Quan estem parlant d'emissió d'olors vol dir que estem emetent CO2, metà i molts altres gasos volàtils. No podem continuar fent aquesta emissió, perquè a més estem perdent energia. Per tant, el que hem de fer és agafar totes aquestes emissions disperses, concentrar-les en un lloc i posar-les en una canonada, que és el nostre pal de paller a Nortegas. Posar aquest metà, aquest biometà, dintre d'una canonada per fer energia i no perdre'n ni un gram. També aquí dir que quants més temps passen els purins a les basses, més emissió hi ha. Per tant, com deia molt bé la Neus Ferreter, s'han de retirar molt ràpidament de les granges i portar-les a les plantes. Fixeu-vos, per exemple, els 2 abocadors de Madrid, l'estiu de l'any passat, que va ser dels més calorosos, van emetre conjuntament 8.800 quilos de metà per hora. Tot això és no tan sols energia desaprofitada, sinó un efecte hivernacle brutal. No us vull espantar, però si passéssim en drons, com es va fer això, per sobre d'algunes de les basses de purins que tenim aquí, al territori, veuríeu la mateixa fotografia. D'acord? Per tant, hem de fer-ho millor. Què fa per la ramaderia aquest tractament anaerobi? Doncs hi ha d'altres coses que ja s'han tractat, però sí que m'agradaria anar a dir que, a més d'estabilitzar el digestat, el que fa és que ens permet tenir una matèria orgànica de sortida que només separant el sòlid del líquid, vet aquí que el nitrogen, en forma d'amoni, es queda soluble a la part de l'aigua. Per tant, tenim un munt de matèria orgànica que podem aplicar als camps amb molt menys nitrogen. Per tant, necessitem moltes menys hectàrees per aplicar tot aquest material. I per tant, no hem d'anar tan lluny, potser, a portar tot això. No només el nitrogen, també podem recuperar el fòsfor. I en el líquid, com comentaven els companys, hi ha tractaments que podem fer bé per fertirrigació, amb alguns cultius que necessiten molt de nitrogen, o bé passar a fer fertilitzants de nitrogen no sintètics, que sabeu també que gasten un munt d'energia i un munt de gas natural per produir els nitrats sintètics. Per tant, l'energia renovable, ja us ho han explicat, l'ús del biogàs i del biometà no es pot explicar millor, Abel, per tant jo passo directament a la següent punt, que és per què ara tot aquest boom del biometà? Bé, doncs resulta que ara mateix aquest biometà té un preu de mercat que és no només l'energia que produeix, que està molt interessant, sinó, a més, un sobrepreu per la reducció d'emissions de CO2. I això és el que dona ara la possibilitat que tots aquests projectes es paguin amb aquesta venda del biogàs quan està posat a xarxa. Dir-vos que sí, que la cogeneració està molt bé, que no trencarem els motors que encara tenim funcionant, però abans de comprar-ne un de nou, penseu que amb un motor de cogeneració només aprofitem el 40% de l'energia. Un 30 i pico % més es dissipa en forma de calor i malauradament en aquest país, tot i que crec que hi ha punts que fa molt de fred, resulta que no tenim el central heating o la calefacció comunitària que tenen a Alemanya, a Àustria, i per tant venen aquesta calor i s'aprofita tota.
Aquí calentem els digestors, que és poquet, calentem els edificis de les depuradores o de les plantes i ja està, i perdem un munt d'energia. En canvi, si la fiquem a la xarxa, tota aquesta energia és aprofitable i ens la paguen, sobretot això, que té un valor de mercat, d'acord? I bé, doncs explicar-vos que això, que treballo al grup Nortegas, que som una empresa de distribució de gas regulat, que treballem a la zona del País Basc, a Cantàbria i Astúries, i que no som molt grans, jo diria que som petits però eixerits. I a més dic que també estem treballant en projectes d'hidrogen perquè creiem que també el futur és aquest, però que el present és el biometà, d'acord? Per tant, el que hem de fer és fer despegar aquesta corba, fixeu-vos que l'he trencat, no ha quedat gaire bonica, però el que he fet és que d'aquí al 2030 esperem que això despegui de debò. Jo tenia una curva asintòtica molt bonica, però he pensat, no, hem de fer-ho més ràpid, això, d'acord? Per tant, ara mateix què hem de fer? Doncs anar a produir tot el biometà que puguem i després la transició ecològica, evidentment, passarà per l'hidrogen, per les barreges d'hidrogen-biometà i per moltes altres coses, entre d'altres, reduir el consum, com sempre. L'important és gastar menys i llavors amb el que tens pots fer més coses. I bé, doncs presentar-vos els projectes. Malauradament encara no puc presentar un projecte a Catalunya, però espero que ben aviat ho podrem fer. Per tant, explicar-vos que ara estem treballant en una societat, a Biolbigas, tenim una petita part de la societat, i aquesta planta, per orgull de tots els que formem part d'aquesta feina, està injectant des del 20 d'abril d'aquest any, ininterrompudament, a la xarxa de Redexis. Allí ho fem amb 30.000 tones de purí porcí i molts altres residus. Com a curiositat us diré que una de les coses que dona més biogàs és el suquet que queda de preparar les truites de xoriço que fa Revilla en aquella zona. Això dona molt biogàs. Ho dic perquè si algú fa truites per aquí, doncs que sàpiga que convé ficar-ho en un digestor perquè va molt bé. Bé, aquí teniu les dades, com que estarà enregistrat, teniu totes les dades, hi ha 3 digestors de 3.000, 2 primaris i un secundari, i ja s'està fent més gran aquesta planta, afortunadament. Aquí, què hem de fer? Doncs amb el digestat no fem res, perquè com que tenim camps per avorrir, a la zona de Sòria doncs va directament a camp, simplement fa una parada en boxes i ni ho separem ni res, d'acord? Però ja sabem que aquí a Catalunya això haurà de ser diferent. Després també tenim un altre projecte que està bastant avançat, a València de Don Juan. Aquí Nortegas financia el 100% del projecte, són 8 milions, tenim ja els terrenys i bé, esperem que aviat puguem donar notícies que s'inicia la construcció. I per últim, però precisament el més gran, doncs el que ja tenim anunciat també a la zona de Gálvez, a Toledo, que aquest ja produirà 100 gigawatts a l'any, que no és broma. 18 milions d'inversió i aquí sí que hi ha molts més llocs de treball directes. Com ho fem això si som tan petits? Bé, doncs fixeu-vos, ens apoyem en enginyeries locals. Per cert, crec que hi ha aquí alguns dels nostres col·laboradors. Igor, l'equip d'Agile, aixequeu la mà. I no sé si està el Màrius d'Envolta, que també col·laborem amb ells, per tant ens apoyem a la gent del territori. I com ho fem? Doncs bé, fem des de buscar els productors dels residus, parlem directament amb els ramaders, estem amb una forquilla de producció des de 20 fins a 100 gigawatts anuals, perquè veieu que ens fem una mica amb tot tipus de tamany, i també treballem amb tot tipus de residus i sectors. Comentar-vos que no és la temàtica d'avui, però tot el sector de l'oli també té un residu que va molt bé per fer biometà. Per tant, bé. I no res, aquí acabo, simplement donar-vos les gràcies per organitzar aquesta jornada. Gràcies a la Neus Ferreter per presentar-nos
la nova financiació, això radicalment té molt més bona pinta del que tenia el BID de fa uns mesos, no? I bé, el clúster per convidar-nos a aquestes iniciatives i poder presentar els nostres projectes. I ja us dic, personalment, puedo prometer y prometo que a la pròxima podrem parlar d'un projecte a Catalunya, espero. Molt bé, doncs seguim. Moltes gràcies, Pilar. En aquest cas, amb el següent ponent, també d'aquí de la Plana de Lleida, en Jordi Jové és gerent del Carràs Bioproductors, d'una iniciativa cooperativa ramadera amb l'intenció de desenvolupar i impulsar la bioeconomia a les terres de Lleida. Doncs res més. Ell és... Passo la paraula directament. Aquí, si no et sap greu, puc fer de peu? Sí, de peu, si ets més còmode. Sí. Bon dia a tothom, gràcies per convidar-nos i agrair al clúster l'organització que ha fet de l'event i a tots per vindre a veure'ns. Primer començaré fent un resum, posaràs, Marc, sisplau, el vídeo que resumeix una mica el que fem i el que deixem de fer i seguidament continuo amb la presentació. Endavant, sisplau. Coses del directe, sempre tenim problemes tècnics. L'havíem posat a l'escriptori? L'hem posat a l'escriptori, sí. Ha desaparegut el vídeo. Si no, ja l'enviarem. Sí, em fa gràcia. Sempre és la nostra carta de presentació. Si no em trenques els esquemes ja no sé com començar. Us vaig explicant una mica mentre a veure si ens en sortim. Vinc d'Alcarràs, soc el president d'Alcarràs Bioproductors. Tenim una alta densitat ramadera al municipi, tenim molts porcs, tenim molts vedells. Ens hem ajuntat les dues associacions del porcí i la del boví per poder solventar aquest problema i ara us explicaré una mica que hem convertit un problema en una oportunitat. El que vam fer és unir 150 famílies ramaderes. Ara se li dono sort. Perfecte.
Bueno, això és una mica el que fem en l'actualitat, la planta de compostatge, que fa un any i mig que la tenim, la gestionem els propis ramaders i la veritat que és un orgull per part nostra saber transformar unes dejeccions que fins ara no estaven revaloritzades amb un producte fertilitzant registrat i valorat. Si em trobes la presentació, Marc. Sort que t'he dit que no és el meu, això. Vinga, ja ho tenim, merci, Marc. Vinga, doncs el que us dia és Jordi Jové, president del Carràs Bioproductors. Bé, com us dia, teníem un cens molt important de ramaderia al nostre municipi. Tenim 250.000 places de porcí, 50.000 truges i 70.000 vedells. Teníem un problema i en vez d'amagar el que vam fer és agafar el toro per als cuernos i solventar el problema que teníem. Unió de les dues associacions, del boví i del porcí, i creem el Carràs Bioproductors. Som 150 famílies que s'uneixen i creen el Carràs Bioproductors. Comprem una finca de 18 hectàrees on la idea i l'objectiu és tractar i revaloritzar les nostres dejeccions i fer-ho el millor possible complint la normativa actual i picant molta pedra perquè és complex. Però la perseverància fa que es pugui fer i pugui tirar endavant. Inici de la construcció de la planta de compostatge. Aquesta és una mica la finca que vam comprar al seu dia. La planta de compostatge que esteu veient seria això d'aquí. Com els nostres associats veuen que estem fent bé la feina i estem transformant les dejeccions amb un fertilitzant, ja se'ns ha quedat petita la primera planta de compostatge, eren de 27.000 tonelades, únicament entre dejeccions de porcí i de boví. Ja estem tramitant l'ampliació de la planta de compostatge, que serà aquest tros d'aquí, arribarem a 56.000, i com veiem que el compostatge està molt destinat al tema del tractament de fems, del boví, el tema del porcí ens queda una mica més apartat i quedava sense tractar, ens anem al biogàs, que és la jornada d'avui. Nosaltres hem presentat una planta de biogàs on únicament i exclusivament entraran les nostres dejeccions de les nostres explotacions, tant la de porcí com la boví, i com s'ha vist al vídeo agafem restes vegetals de la zona per poder acabar de fer la mescla. A part, el que intentem és generar un ecosistema on qualsevol empresa que es dediqui al tractament de les dejeccions pugui vindre, instal·lar-se en la finca on ja urbanísticament ja estarà preparada i pugui començar a col·laborar i mantenir sinergies amb les actuals. Actualment, on estem? Consolidació de la planta de compostatge, fa un any i mig que estem treballant, les coses són difícils però les estem superant i estem tirant endavant. Per mi la més important canvi de paradigma com a ramader d'un problema a una oportunitat, han passat de pagar perquè ens tractessin les dejeccions a poder obtenir un benefici. No us penseu que no costa, és difícil, però el bo que tenim és que ja veiem la llum al final del túnel i a poc es va arribant. Desenvolupament d'un pla especial urbanístic de la finca, o sigui, la finca s'ha de destinar, jo en dic com una espècie de polígon industrial on hem de tindre tots els serveis per poder fer tot aquest tipus d'intervencions. Ampliació de la planta de compostatge actual de 27 a 54.000. Per mi és un orgull perquè els nostres associats confien i veuen que la dinàmica és aquesta, passant de 27 a 54 és doblar el que estem fent. Primers passos del desenvolupament de la planta de biogàs per tal de generar energia tèrmica i elèctrica. Ahir ja vam tindre la llicència ambiental, per tant, suposem que octubre, novembre, començarem, si tot va bé, a veure si anem primer les ajudes a nosaltres, a veure com anirà. Obertura dels nous horitzons d'escalat preindustrial. El que intentem és que a dins del polígon empreses se puguin vindre a instal·lar perquè elles mateixos consumeixen aquesta energia que nosaltres generem i no la tinguéssim que anar a vendre a tercers. Una mica l'ecosistema el que us dia és això, és crear sinergies i crear una roda circular i col·laborar uns amb els altres i anar pujant d'esglaó a esglaó per revaloritzar molt més el que fem. La idea és que uns col·laboren amb els altres i consumeixen el que als altres li sobre. Una mica seria la finca que tenim nosaltres, generaria el biogàs, l'energia per mantenir-ho tot, el digestat el tractaríem a la planta de compostatge, faríem sulfat amònic
el qual podríem vendre. Al final el que intentem és que tot el que entre ho aprofitem i no generem cap tipus de residus si no ho aprofitem tot. Vaig molt ràpid perquè ho he de resumir com puc. Després, si hi ha qualsevol tipus de pregunta, em pareu. Cap a on anem? Consolidació d'Alcarràs Bioproductors com a projecte pioner. Tenim la planta de compostatge, anem cap a la planta de biogàs, som comercialitzadors de biofertilitzants i volem ser comercialitzadors de biogàs i biometà. Creació d'una comunitat energètica local, perquè l'energia que generem la podem consumir a les nostres explotacions, sent més viables i sostenibles. Comença a haver interès per part d'empreses que es volen instal·lar al nou polígon de la bioeconomia de Catalunya, creant un ecosistema de sinergies. Implantació per part de la Generalitat, Diputació de Lleida, Ajuntaments, etc., per crear i consolidar el biohub.cat. La nostra planta de biogàs, us ho han explicat els nostres companys, és més del mateix. Entren les dejeccions, les posem al digestor, una vegada hem extret el biogàs el que fem és generar llum per vertir-la a la xarxa i consumir-la a les nostres explotacions, i el digestor el que fem és separar el digestat, el portem a la planta de compostatge que tenim i el líquid el passem per l'stripping per reduir l'NPK o el nitrogen i poder traure'n sulfat amònic i la resta aplicar-la al camp amb una base agrícola molt petita i la qual podem tindre al voltant. La magnitud de la nostra planta hem intentat que sigui sostenible al lloc on estem. No per solventar un problema en creem un altre, una mica la filosofia és aquesta. Serien 80.000 tonelades de purins i fems, 2 digestors de 3.617 metres cúbics de capacitat de tractament. Planta de biogàs, generació de biogàs, 1.786.000 metres cúbics de biogàs, el 50% de la generació la destinarem a autoconsum i la venda de xarxa elèctrica, autoconsum de la planta de compostatge i biogàs, exportació a la xarxa de distribució de 365 kW per 8.000 hores any. Aquí és part dels beneficis que tindrem. La resta sobre l'oportunitat de negoci, per exemple, transformació de biogàs a biometà, inconvenient, injecció a la xarxa de gas de 8 quilòmetres, possibilitats comprimir aquest biometà o liqual, generar una gasinera o migració de combustibles fòssils de gas a maquinària agrícola. Aquesta és que qualsevol de les maquinàries que tenim a les nostres explotacions, transformar-la de gasoil a biogàs per poder consumir-lo directament. Moltes gràcies per escoltar-me. Aquest és el projecte d'Alcarràs Bioproductors. Doncs molt bona feina, Jordi. Doncs tenim un últim convidat especial d'última hora que ens explicarà el projecte de Vallfogona de Balaguer. Ell és el Jordi Berenguer i des de ja fa uns 20 anys que es dedica a tot el món de l'energia i en aquest cas també ara lidera el projecte de Fènix, també amb experiència en liquefacció de gas natural i cap a biocombustibles. Doncs endavant. Anirem ràpid. No cal. Ser l'últim, gràcies per fer-nos un lloc. Sí. Perfecte. Sí, anirem ràpids perquè al ser l'últim sempre ens sap greu. Agrair per la incorporació d'última hora. Vull fer una presentació ràpida de qui som. El grup Cycle, l'accionista principal és un fons de descarbonització que es diu Ara Partners, que va adquirir FNX fa 2 anys i mig aproximadament. A FNX ja estem basats a Artea, al País Basc, i nosaltres el que fem a FNX és dissenyar, construir i ficar en servei plantes de liquefacció de gas natural, plantes de liquefacció de biogàs. Vam fer el segon desenvolupament, que és upgradings, gasos comprimits i tot el que té relació també a la part d'injecció de gas a l'atmosfera. Una mica el nostre model de negocis com a Cycle és desenvolupar projectes de tot tipus de projectes de biogàs i com a FNX fabriquem i venem equips, tant pot ser a clients externs com a clients interns. La tecnologia pròpia que tenim, al final no som experts en digestió, no som experts en tractaments d'amònia, el que sí que som experts és en tractament de biogàs, tractament de gas natural. Els nostres equips són d'upgradings amb membranes, tenim coneixement i fem equips també del pretractament del biogàs, fem els mòduls d'injecció, el que és la descompressió, les unitats de compressió,
Nosaltres apostem fort també pel que és el gasoducte virtual. Pensem que si tens el gasoducte a prop és fantàstic, però hi ha molts llocs on el residu està a 8, 10, 15, 20 quilòmetres del gasoducte i potser té més sentit moure el gas comprimit que no moure 70.000 tonelades de residus. Bé, models de biogàs n'hi ha molts i suposo que tots tenen cabuda. I després també fem equips de liquefacció de gas natural. Per l'igual biogàs hem de baixar el contingut de CO2 fins a les 50 ppm, que és potser la part més complicada. Al final, la tecnologia de liquefacció fa molts anys que està operativa i és molt madura. El que sí que és cert és que has de fer un bon pretractament, sobretot amb el tema del CO2. Explico molt ràpid el que és una planta de liquefacció, almenys la nostra tecnologia. És un circuit tancat de nitrogen, tot el disseny és modular, hi ha un circuit de nitrogen que el que fas és comprimir nitrogen, l'expandeixes, generes el fred suficient per liquar tant el gas natural com el biogàs amb una caixa freda que és un gran intercanviador. Aquesta és la planta que tenim als Estats Units, com veieu tot és modular, la provem als tallers d'Artea perquè sigui més fàcil instal·lar-la. Aquesta estem liquant 50 tonelades de gas natural que prové d'un pou de petroli. Aquesta segona planta la tenim a Caviro. Caviro és una cooperativa molt important a Itàlia, vinícola, que hem instal·lat una planta de liquefacció en aquest gas ja de biometà, que són 27 tones per dia. Més o menys, Caviro està generant sobre els 2.500 normals metres cúbics de biogàs per hora. És un monstre, un petit monstre. Les plantes de liquefacció el que també ens van generar una mica és, ostres, has de netejar el gas, tenim experiència construint TCAs, PCAs, sistemes d'amines, glicols per netejar, per acabar de secar el biogàs. Això, tot aquest coneixement el que ens va permetre és dissenyar plantes d'upgrading que ho fem amb una tecnologia de membranes. Aquest és el projecte que tenim a Girona, es veu amb el fons el digestor, tenim per tractament la neteja de biogàs, la compressió, i aquí vam ficar una estació de servei, realment és per carregar camions a GNC o també per donar servei a certs vehicles. Un de l'altre equip que tenim és un reformat de vapor, que realment des de biogàs pots convertir-ho a hidrogen. No li veiem molt sentit nosaltres, però és una alternativa, tot depèn del que pot dir el mercat. El que sí que és cert és que és una tecnologia madura i que de biogàs directament pots generar hidrogen. És cert que perds una part important d'energia, és el hàndicap. I ara us explico ràpidament el projecte que hem fet a Vallfogona, que el vam ficar, estem acabant la posada en servei. Està situat a Vallfogona de Balaguer, ens hem ficat a prop Nex, és una explotació de la carbona, que tenen 1.000 vaques munyen 1.000 vaques, més la reposició, i nosaltres pensem que on hi ha el residu té que haver-hi les plantes de biogàs. En aquest cas no hi ha gasoducte, per tant nosaltres instal·lem la nostra tecnologia d'upgrading, comprimim fins a 250 bars i amb un gasoducte virtual transportem el biometà, 4.000 quilos cada viatge, al punt d'injecció que està al gasoducte. Llavors, en aquest cas, tot el trànsit rodat d'aquesta planta és un camió cada 3 o 4 dies de gas comprimit. Per anar molt ràpid us explico la planta, us dic que potser que matant si us expliqui. Aquí la granja, com hem dit, té 1.000 vaques, munyen 1.000 vaques, totes les vaques de munyir les tenen amb purín i la reposició la tenen amb llit calent amb fem. El purín, com heu dit molt bé, com més fresc, més generació de biogàs fas, la idea amb totes les plantes és que cada dia portis el purín a la base de recepció i per tant al digestor. Aquesta és la idea. I el llet calent i el fem, evident que ho has de fer amb mitjans mecànics, amb pales, però també estem el mateix. Com més fresc sigui la matèria prima, més generació de biogàs. Llavors, aquesta és la part de reposició i aquesta és la base de recepció. El purín arriba directament per tuberia, bombegem unes 60-80 tones per dia i alimentem el digestor mitjançant el sistema de bombeig. El digestor és un digestor de 3.600 metres cúbics, el temps de retenció que considerem és entre 40 i 50 dies i després la caldera, en aquest cas hem ficat una caldera de biomassa per mantenir la temperatura al digestor, emprarem estelles. Després, un cop el digestat surt, passem pel separador sòlid i líquid,
Després del separador sòlid líquid, la fracció líquida la guardem en aquest també dipòsit de 300 metres cúbics, que és el que serveix per alimentar l'estripping d'amònia. Aquí hem instal·lat un stripping d'amònia que pot funcionar. Podem generar sulfat amònic o nitrat amònic. Sulfat amònic té les avantatges de... té menys percentatge de nitrogen, més de sofre, i el nitrat amònic, realment estem parlant del cap al 15-16% de nitrogen. Hi ha diferència de preus entre l'àcid sulfúric i l'àcid nítric. Generarem aproximadament entre 2 i 3 tonelades d'aquest sulfat amònic al 35%. El que tenim que fer és ficar-lo en marxa i d'aquí 2, 3, 4, 5 mesos veurem la realitat, perquè els fabricants te diuen que treballaràs a 38% de concentració o 39%, la realitat pot ser 35%. L'eficiència dels sulfats amònics també, el que ens hem trobat és que tothom diu que té molta experiència, però quan parles amb gent que té sulfat amònics han operat molt poques hores i per tant toca fer una prova, instal·lar-ho i operar el màxim número d'hores possibles per veure quin és el resultat final. I a la sortida del sulfat amònic tindrem el que és el fertilitzant orgànic i la fracció líquida. Aquí hi ha una bassa d'emmagatzematge del ramader que sí que és cert que tindrà un efluent líquid amb molt poca càrrega de nitrogen, que la idea és que pugui regar els seus camps directament. I la simbiosi amb la indústria, en aquest cas del sector làctic, és fantàstica perquè ells, si són sorbers, s'estalviarà moure una sola cuba de purins. Això és una cosa molt important per tots. En quant al biogàs, el biogàs surt del que és el digestor, ho passem per la primera unitat de pretractament, després aquí hi ha la unitat de membranes, ho pugem fins a 16 bars, separem el CO2 del metà, una tercera etapa ho comprimim, ho carregarem als tubtrailers i cap al punt d'injecció, que en aquest cas nosaltres està a la xarxa de Netja, que estarà a 6 quilòmetres. És un model de menys tamany, com tots sabeu hi haurà plantes de biogàs molt grans, mitjanes, petites. Nosaltres creiem que on té que estar el residu té que estar a les plantes i que en una planta de 25-30.000 tonelades és suficient perquè sigui econòmicament viable. I bé, aquest és el nostre projecte, està a Vallfona i qualsevol cosa que vulgueu visitar-ho ja sabeu on estem. Moltes gràcies.